L'Escola Oficial d'Idiomes estrena un nou curs monogràfic d'anglès. Les sessions, que començaran al febrer, tenen com a objectiu practicar la llengua i conèixer la realitat sociocultural dels països de parla anglesa. És un curs que està adreçat a gent que ja té un cert nivell de llengua i l'objectiu és poder donar continuïtat als seus estudis i el seu aprenentatge continu de la llengua, i aquesta gent que bàsicament quan acaben els nostres estudis, a partir de cinquè, es troben en una situació una mica de no saber ben bé com continuar i donar resposta a aquesta demanda social que tenim a la nostra societat i a la nostra localitat. Aquest monogràfic, que compta amb un certificat acreditatiu, necessita inscripció prèvia. La inscripció es fa del 10 de gener al 31 de gener, el curs es realitza en dimarts amb jornades de 3 hores, blocs de 3 hores, de 4 a 7 de la tarda, i el curs comença l'1 de febrer i acaba el 12 d'abril. Per més informació sobre aquest monogràfic d'anglès de 30 hores, podeu consultar el web de l'Escola Oficial d'Idiomes.